Hi ha una frase que s'ha repetit moltes vegades durant aquesta crisi, no? I és que tots estem vivint la crisi en el mateix mar. I la realitat és que és possible que sigui el mateix mar, però no tots anem en el mateix vaixell. I, per tant, amb aquesta metàfora ens ajuda a entendre que no tots estem vivint en els barris en les mateixes condicions. I en aquestes condicions de profunda desigualtat, és en la desigualtat on poden aparèixer principalment la por. I quan apareix la por, aquesta por sempre va dirigida a allò que és diferent. I quan la por i allò diferent es suma, pot generar doncs, aquest sentiment de profunda radicalitat a la diferència. No? I jo crec que és en aquests moments on ens hem de repetir tots d'una manera valenta i decidida que allò que és diferent em suma, em fa millor. I no solament un leitmotiv per quedar bé, és el profund convenciment que en una comunitat on hi ha persones d'origen divers, amb mesures, amb maneres de pensar diferent, amb maneres de sentir i sobretot d'utilitzar l'espai públic de forma diferent, aquí hi ha tot un aprenentatge, però que necessita sempre doncs, aquesta voluntat de cooperar. Perquè hi ha un profund sentiment de cooperació, és necessari que ambes parts vulguin no? entrar en aquest procés de reconeixement de la diferència. Però, Aina, jo estic convençut que ara estem en una etapa de lluita contra la por. La por és l'enemic més gran en aquesta crisi sociosanitària que estem vivint, però sobretot en la reconstrucció. Hem de lluitar contra això perquè no és un bon company de viatge. Jo crec que estem en una profunda crisi que, a més, encara no sabem l'impacte que tindrà. Si generarem, o tot apunta que estarem en una societat més desigual, no? on les diferències seran profundament més marcades. I jo crec que això ens ha de fer pensar que tots tenim una responsabilitat davant d'aquest fet. Per una banda, el sector privat, el sector públic i la societat civil organitzada. I en aquest sentit, si volem societats profundament justes on tothom tingui la defensa dels drets, és a dir, societat digna i amb drets, cal que aquests sectors, que en moltes ocasions s'han entès, ara més que mai, puguin generar un nou contracte social, un pacte social que pugui permetre doncs, posar en el centre les persones i esdevenir una realitat on la suma, on aquesta aliança, on la corresponsabilitat no siguin paraules buides. Jo crec que ara mateix estem en aquest moment de necessitat on els agents que realment volen aquesta necessitat de suma no sigui una utopia, sinó sigui una veritat. La primera part és que jo crec que és de rigor no, poder dir que encara no estem en aquesta etapa de post-Covid, sinó que estem en una etapa difícil on en barris amb altes densitat de població, com és el barri on vivim i on treballem, en la Torrassa, vull dir, aquesta situació no ha canviat. Sí que és veritat que hi ha mesures més flexibles, però ara mateix estem en una situació de molta precarietat, de molta, molta realitat difícil i d'extrema urgència de controlar els rebrots. No? Nosaltres, durant la pandèmia o la crisi, no? vull dir, aquell 14 de març que es va decretar l'estat d'alarma, tenim experiències en la qual la pròpia comunitat es va organitzar per donar respostes a allò que estava passant. Per una banda, el tema idiomàtic, Aina, és a dir, totes les comunicacions que sortien per part de l'administració pública eren en català i castellà i la diversitat cultural dels nostres barris necessitaven que de forma urgent doncs, l'urdú fos una de les comunicacions també, no? Però no solament l'urdú, sinó tenim gent de la comunitat xinesa, gent que el seu idioma o la seva llengua materna és l'anglès. Per tant, vam acompanyar en aquesta aliança que deia no? públic-privada a que les comunicacions fossin en la diversitat idiomàtica present en el nostre barri. No? Que poca broma, no? Tenim més de 70 llengües presents en el barri i, per tant, l'esforç de la comunitat de poder estar i de poder acompanyar també en un moment de molta desinformació. Però no solament això. Els veïns i veïnes s'organitzaven a través de grups de WhatsApp per poder reconèixer
qui dels membres d'aquest grup necessitava alguna ajuda i com ens podíem organitzar. Van generar un espai d'intercanvi en la qual gent que tenia coses podia oferir i gent que necessitava coses podia rebre-les. Tot això amb la millor de les versions dels ciutadans i ciutadanes del nostre barri. No? Jo crec que el que podia ressaltar més és el convenciment, però profund convenciment, que veïns que es troben en una situació de molta precarietat sempre trobaven una opció, una acció per ajudar algú que estava pitjor. I per tant, jo he pogut veure, Aina, durant aquests mesos, doncs, la millor versió de l'ésser humà. I això és un xut d'energia, d'esperança, de que no tot està perdut, tot i que és veritat, no podem negar. Encara estem en una situació de profunda i estem necessitant, no? És una bona pregunta i com vull dir, poden imaginar, és un tema de profunda actualitat, no? Per una banda, és que necessitem escoltar, no?, i donar espai a les necessitats, no?, i escoltar també als sectors protagonistes. I en aquest cas, és a les famílies, als caps d'estudi, als directors de les escoles i a la comunitat educativa, no?, en el seu conjunt. I sobretot, fer incidència. Tenim escoles al barri on hi ha una presència majoritària, no?, de diversitat cultural i que realment no permet veure més enllà de que en una escola pot haver perfectament, no?, el 94% dels seus alumnes no són d'origen immigrant. Però hi ha una cosa, Aina, que tots estarem d'acord. Molts dels infants ja són catalans, ja han nascut aquí. Per tant, el repte que tenim és com treballem també amb les comunitats, amb nous referents d'aquestes comunitats, és a dir, persones de confiança que poden accedir a aquestes comunitats i cointerpretar o coaprendre, no?, de la seva cultura i com això s'empapa, no? I com junts generem un nou espai en aquesta comunitat educativa perquè no sigui l'escola dels llatinoamericans, l'escola dels pakistanesos, l'escola dels catalans. Aquí està el gran repte, i no és fàcil, no és senzill, però solament trobarem solucions si posem en el centre els actors que hi participen. No és una decisió que es pot fer en un despatx. Això és una realitat. És una decisió que hem de prendre entre tots els membres de la comunitat educativa. I aquí és el gran repte que tenim i crec que a la Torrassa, també en la zona nord de l'Hospitalet, s'està treballant en aquesta línia. Podem trobar una escola concertada que tingui representada el 40% de la realitat d'un barri. I això és positiu, és positiu. Però, vull dir, estem encara lluny del gran repte, no? I és intentar treure etiquetes de les escoles públiques i concertades al territori, no? El dia que aconseguim això, vull dir, farem una nova realitat pels infants i joves dels barris com la Torrassa, però sobretot de barris d'alta densitat de població i d'alta diversitat cultural de Catalunya i de l'estat espanyol.